Roda d'Isàvena o Roda de Ribagorça és un poble del municipi d'Isàvena a la Baixa Ribagorça de l'Aragó. Està situat a 907 metres d'altitud, en un turó a la dreta del riu Isàvena. Dista 110 quilòmetres. El 1991 tenia una població de 52 habitants. Pel 2005 se'n calcularen uns 36. Durant segles va ser una capital política i religiosa. El comte Ramon I de Pallars i de Ribagorça, vers el 884, va organitzar el territori de la Ribagorça des d'aquest poble. Roda d'Isàvena constituïa un municipi que el 1964 es fusionà amb la Pobla de Roda per formar Isàvena en capitalitat a la Pobla de Roda. Fins al 1916, Roda d'Isàvena s'anomenava Roda. L'antic comtat de Ribagorça, un dels originaris en la formació de la Corona d'Aragó, s'hi aixecà la catedral romànica de Roda d'Isàvena, als segles XI-XII. Crida l'atenció que un nucli tan petit pugui albergar una seu episcopal de tanta importància en la seva època i de tant interès artístic i històric en l'actualitat. Només tenint en compte el context històric del segle X, en què es formaven nuclis de resistència a l'islam a la zona pirinenca, podem entendre el perquè de la catedral. Roda és la localitat espanyola més petita amb una seu catedralícia, si bé deixà de ser seu episcopal l'any 1851 i actualment només és el centre parroquial obert al culte.
La catedral de Sant Vicent Màrtir de Roda de Sàvena és romànica, que fou seu del bisbat de Roda-Barbastre entre 887 i el 1149, en què va ser traslladada al bisbat de Lleida. El Turbó és un massís dels Prepirineus aragonesos, a la comarca de la Ribagorça, que té el seu cim a 2.492 metres. S'orienta de nord a sud, dominant per l'est la conca del riu Isàvena i per l'oest la depressió de Campo. Està format per un gran anticlinat, fallat en el seu flanc est i modelat fonamentalment per marges i potents blancs calcaris d'edat cretàcia, que donen escarpats verticals de més de 500 metres. La Serra de Sis és una serralada del Prepirineu que s'estén a l'est de la conca del riu Isàvena, entre aquest riu i la Noguera Ribagorçana, a la comarca de la Ribagorça. Al nord, la serra està limitada per la vall de Castanesa i al sud pels contraforts de la Serra de Berganui. Té una superfície de 80 quilòmetres quadrats. A la Serra de Sis hi ha boscos de pi i roure i és de perfil generalment arrodonit, tot i que hi ha cingles i precipicis en algunes zones. El cim més alt n'és l'Amarriedo o Amurriadó, amb 1.791 metres, seguit pel Puyalto, de 1.782 metres, on hi ha una torre de vigilància forestal i un vèrtex geodèsic. Altres cims elevats de la Serra de Sits, des nord a sud, són la Creu de Bonança, de 1.765 metres, els Cavallets, de 1.706, el Tossal del Sis, de 1.759, i la Roca Cirera, de 1.757 metres. A la zona situada entre el Turbó i la Serra de Sis, el riu Isàvena ha entallat un profund i estret congost, anomenat congost o barra, o també congost de croqueta, a causa de la croqueta, un penyal elevat sobre el congost. Un cop hem visitat el poble, anirem a veure la catedral. Tenim hora a 2:15, doncs estic a demanar hora. A les visites no podem ser més de 20 persones i per això es fan torns.